I un altre debat obert és el de la reforma del model de finançament autonòmic. El Consell de Ministres va autoritzar ahir el traspàs de 4.682 milions d'euros a les comunitats autònomes, uns diners que els deu de l'actualització de les bestretes a compte del sistema financer. El Consell es decanta per prorrogar els pressupostos de l'any 2018 per a l'any que ve per la incertesa dels ingressos que genera la falta d'un govern a Espanya. El Ministeri d'Hisenda ha alliberat 460 milions d'euros per a la Comunitat Valenciana i preveu transferir-ne 635 més l'any que ve, però la falta de govern a Espanya, la incertesa sobre dades clau per a elaborar els comptes i la imminent campanya electoral juguen en contra d'uns nous pressupostos valencians. Els socis del Botànic estan dividits. El Partit Socialista valora els pros i els contres d'una pròrroga. I ara no sabem quins són els grans números del pressupost d'Espanya i, per tant, com molts diners venen per aquesta via, serà difícil fer un pressupost, però la possibilitat de la pròrroga en aquest cas no estaria massa dolenta perquè teníem un pressupost molt expansiu que havia crescut ja el 9,8%